Ara farem una lliçó ultra ràpida d'antimàgia, perquè pensem que l'antimàgia, que conserva una saviesa molt important, pot contribuir a la independència de Catalunya. Sí. Això, lliçons com aquestes hem anat fent partint de l'Empordà, de l'Alt Empordà, de les comarques del nord, hem anat baixant i ara hem arribat a les comarques de Ponent. Quan Catalunya sigui independent passarem al País Valencià, ho anirem fent allà, i a les Illes i a l'Alguer. A l'Alguer ja ens esperen i amb ganes de l'antimàgia. Necessitaria un partener. Aviam, per exemple, jo no us veig molt malament, però el número 8 és un número molt antimàgic. Per tant, comptem la fila 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 8, 8. Aviam, aquella noia que hi ha allà, si vol pujar, sisplau. Aleshores, mira, són cartes que no estan marcades. Aquesta veig que està marcada, però no estan marcades. Un joc de cartes normal. Jo no sé remenar les cartes, però com que sóc un antimag, no cal. Si fos un mag, doncs faria virgueries aquí i tal, però no ho sé. Va, molt bé. Ara li diré a aquesta noia, que té cara d'innocent, que agafi una carta, la que vulgui. Que no la vegi ningú, allà darrere aquells que no mirin. Els de davant tampoc, val. Ara mira-la bé i recorda-la. Recorda-la bé. La poso aquí, on sigui, és igual, aquí mateix. Ara torno a revelar malament. Els Reis Mags eren reis antimags, de fet, perquè venien per allà a Babilònia i tot això i tenien aquesta saviesa. Remeno les cartes i ara vosaltres hauríeu de dir, de cridar, de fer així. És molt fàcil, fer així. I cridar, màgia potàgia, màgia potàgia, màgia potàgia. Amb tres vegades ja n'hi ha prou. Tu recordes bé la carta, Va. Màgia potàgia, màgia potàgia, màgia potàgia. Vaja. Agafa la carta. La que tu vulguis. Ara, és la mateixa? No. Clar, perquè és antimàgia. Si fos màgia seria la mateixa, però com que és antimàgia, no, és el que us dic. És una saviesa molt poca solta.